que tornem a estar navegant i de cop i volta estàvem a la Terra Alta i per tant estàvem al Secà, però hem d'anar a la costa. Segur que el nostre convidat no es deu marejar, perquè és un expert mariner, veu a la vila marinera per excel·lència aquí al territori, l'Ametlla de Mar. L'Ametlla O, gerent del Patronat de Turisme de l'Ametlla de Mar, què tal, com estem? Benvingut. Gràcies. Suposo que ets home de mar, tu, no? Sí, soc tot l'any descendent de família marinera, mons iaios, mon pare. No vaig a la mar, però he anat. He tingut experiència pescadora i marinera i al començament sí, he de dir que em marejat, però després ja... Després ja no. Molt bé. És mal de mar, no? Se diu, lo mareig se li diu mal de mar. Sí, però no res. Primers dies pot ser, però després ja... Lo cos ja s'habitua a tot. Bueno, jo espero que aquí, de moment, és bastant tranquil, eh? No, i per cert, felicitats, eh? Gràcies. Has vist que xulo? Molta llum, molt... La veritat és que sí, eh? Tots els convidats us quedeu enamorats del nostre plató, de la nostra nau, perquè, déu-n'hi-do, eh? Ens han posat com aquí qui diu d'etiqueta. Bueno, Dami, anem a parlar perquè tenim aquesta diada de l'arrossejat que arriba ja a la 35a edició i amb ella també les jornades gastronòmiques del peix de llotja i de l'arrossejat. Anem a parlar de la diada de l'arrossejat, que és com aquell qui diu el que va començar primer, no? Fa 35 anys, Lluïsa. Déu-n'hi-do, 3 dècades. Es diu aviat, eh? L'essència és la mateixa de la festa. Vam començar fa 35 anys, ha anat canviant alguna coseta, però l'essència, el concurs i les degustacions és el que s'ha conservat, perquè és el que té èxit i possiblement per això hem arribat a aquests 35 anys. Home, vosaltres potser vau ser dels pioners com a patronat d'utilitzar la gastronomia com a reclam turístic, no, Adam? Sí, la Diada de l'Arrossejat és una de les primeres festes gastronòmiques, no només a les Terres de l'Ebre i a la demarcació de Tarragona, sinó a tot el litoral català. Va ser de les primeres festes gastronòmiques. I l'arrossejat? Arrossejat? Vau escollir l'arrossejat perquè comencem a fer arrossejat? Bueno, teniu la del suquet també, però l'arrossejat... El suquet de peix calero també és típic, però l'arrossejat digues que és aquell plat típic que sempre s'ha fet a les barques, no? És un plat de pescadors, d'home de la mar, de bordo, del pescador de bordo, i a les cases també, de fet a casa meva no hi havia setmana que l'arrossejat no estava a casa, i si no, doncs... que no hi ha arrossejat, perquè la trobaves a faltar. És un plat que sempre ha format part de la gastronomia de les cases i de bordo, dels pescadors. La diada consisteix en un concurs, no?, que s'apunta en principi gent amateur. Sí, és gent amateur, començarà a les 5 de la tarda i tenim dos turnos, tenim 40 participants, són 20 fogons, sí. I tenim llista d'espera. D'espera, per si algun... Perquè és un màxim, no?, de dir a més de 40... És un màxim, són 40 fogons, però tenim llista d'espera perquè sempre hi ha algun imprevist, que algú anul·la la seva reserva, i tenim llista d'espera per participar. Fem dos turnos, un de 5 a 7 i l'altre de 7 a 8 i mig. El primer turno dura 2 hores perquè les arrossejats se fan amb fogons, amb carbó, amb foc, i sempre costa una miqueta... Clar, no hi ha foc, i sempre donem mitja horeta perquè els primers 20 concursants de la primera tanda tinguin temps, no?, d'encendre este foc. I què busqueu? Innovació en l'arrossejat o voleu l'arrossejat que sigui de dir... L'arrossejat no s'innova, l'arrossejat és tal qual, no hi ha... Hi ha secrets, perquè cadascú buscaves un secret de fer el caldo, de fer una miqueta la... El sofrigidet, de fregir l'arròs, s'ha de controlar una miqueta el foc, el tirar al caldo, però l'arròs és tal qual. I qui és el que ho avalua? Qui és el jurat, en aquest cas? Hi ha un jurat de 15 persones, però les 15 persones no tasten els 40 arrossejats, perquè seria bastant... Déu-n'hi-do. Els dividim en 3 jurats. Tenim 2 turnos, hi ha 3 premis al primer turno i 3 premis al segon turno. Perquè hi havia la mania una mica que sempre guanyaven els últims, a vegades o guanyaven els primers perquè els últims el jurat ja està cansat. Ja estava fart de provar. Però bé, us hem dividit. Tenien 3 premis al primer torn i 3 premis al segon. Hi ha gent vinculada al món de la gastronomia, gent vinculada a les entitats del poble, i els 6 guanyadors de l'any anterior són jurats en guany, i així ho fem perquè també veuen... Així, d'aquesta manera, tampoc no es poden presentar, no? No poden repetir, i veuen com funciona, que no hi ha trampa ni cartó. Molt bé, molt bé. Déu-n'hi-do, estem veient imatges de tot això, claro. I llavors tot això se prova. Hi ha degustacions, la gent tasta l'arrossejat. A part, si el jurat tasta els arrossejats dels concursants, però a part la gent que vingui pot tastar arrossejat fet pels cuiners de l'àrea de turisme a 1 euro, un tastet, un plat, a 1 euro per a berenar i per a fer ganar i per a sopar. Home, llavors, com aquell que diuen, més activitats, perquè, clar, suposo que la gent s'arrà un momentet a veure com estan cuinant l'arrossejat o no. Sí, hi ha música, hi ha animació pels més petits, sí, hi ha tot un seguit d'activitats al voltant del concurs. Molt bé, i sempre a la vorera del port, no? A la cofreria de pescadors, les barquetes se farà de nit, se farà de tardet, a la tarda, dona molt bon temps.
Més sí, el cap de setmana. Sí, a partir del dilluns sembla que es complica, però de moment. Tallarem justet. I amb ella també doneu el tret de sortida d'aquestes jornades gastronòmiques de peix a llotja i arrossejat. Sí, perquè combina a la perfecció. Pues, fem diverses jornades durant l'any, tu ho saps, Lluïsa, però aquesta és, les dediquem al peix de llotja, que és pues, bueno, el peix que es pesca més a l'Ametlla i a les cofradies de les Terres de l'Ebre. El lluç, el pop, el mollet, el rap, tot això, pues, el marís, galagans, escamarlans, el llangostí, la gambeta blanca, que ara està en l'època temporada alta, tot això, pues, i després plat principal, l'arrossejat, i tot maridat amb aquests vins tan bons. De la Terra Alta, la Terra. Has vist? Avui hem fet aturada, Déu-n'hi-do, sí. Ja heu vist que has passat per Prat de Comte i després hem aturat a Gandesa. És que vivim en un territori espectacular. Clar, és el que diem sempre, no? De dir, vau tindre la idea de promocionar turísticament o enfocar la gastronomia com a element d'aquest que serveix de reclam, però sí. És que realment tenim producte, mar, muntanya, riu, tot, horta... Tot, és que paisatge, tot, cultura... Tots els caps de setmanes tenim a totes les Terres de l'Ebre, la veritat és que som afortunats. Sí. Home, sí, sí, Déu-n'hi-do, i suposo que turísticament també, no? Tenim aquell puntet de... que mos fa especials o... És que nosaltres, per exemple, la gent que ve a l'Ametlla, està a l'Ametlla, i volem que repeteixi, però que sàpiguen que tenim un delta, un riu, uns ports, pobles dels voltants, cultura, història, monuments... Que la gent està aquí i que disfruta de totes les nostres comarques. Podem dir, Dami, tu que portes molt de temps ja com dins del patronat de turisme i saps de què va el tema, podem dir que el turisme al delta ja està més o menys consolidat. Tenim no sé si un turisme fidel o... Jo crec que tenim un turisme molt fidel a les Terres de l'Ebre. El que passa és que és la varietat màgica, no? De desestacionalitzar-lo una miqueta, que no mos vingui tot a l'estiu. Ho anem fent, ja anem fent, estem buscant un turisme també de qualitat, sostenible amb el medi ambient, estem creant, no? Estem fent estos caps de setmana fora de temporada amb propostes culturals, festives, gastronòmiques, molt interessants, i estem fent el possible per desestacionalitzar-lo. Sí. I encara el primer consumidor del turisme al Delta continua sent Catalunya? Sí, Barcelona, sense cap dubte, sí. I després, a l'estiu, hi ha pues, Barcelona i molt França, nosaltres també a l'Ametlla, i suposo que també els companys d'altres oficines de turisme de pobles i veïns també ho constatarien, que França és l'altra gran zona emissora de turisme cap a les Terres de l'Ebre. Què tal anar a l'estiu? S'ha tancat bé? La resta de l'estat. Home, clar. Ha anat bé l'estiu, el 2019 ha sigut un estiu molt bo, normal, com... perquè suposo que sempre fem comparatives d'un any a l'altre, no? Fem comparatives, ha sigut una miqueta raro. Vam començar molt bé maig i juny, juliol ha sigut una mica així, una miqueta per baix de l'any passat, l'agost igual, i el setembre doncs, s'ha aguantat molt bon temps i les comparatives de l'any passat igual, però ha sigut raro, ha sigut el juliol ens ha desubicat una mica. Intentarem treballar-ho de cara a l'any que ve. I això, sobretot això, anar desestacionalitzant i anar oferint aquestes coses. Per cert, l'excusa per a fer vindre Dami no era només parlar de turisme, que sí, però era recordar-los que aquest dissabte, a partir de les 5 de la tarda, tindrà lloc aquesta 35a diada de l'arrossejat i a partir d'aquí doncs, aquestes jornades gastronòmiques. Poden tastar aquests arrossejats a partir d'un euro, no?, hem dit la ració, però també es poden quedar a sopar, a passejar... I els restaurants, 11 restaurants de l'Ametlla, amb menús que van des dels 20 als 40 euros, i a tastar pues, el peix i el marís d'esta costa de les Terres de l'Ebre. Déu-n'hi-do. Que, segons els entesos, tenen este gust especial per este riu, estos sediments. Tenen un gust més potent, no? O tenen més bon gust? Nosaltres sempre diem que el peix és d'aquí, d'aquí vol dir de les Terres de l'Ebre o de la llotja, no diem ja del Cantàbric o d'un altre lloc, d'aquí. Ara no mos poden enganyar, ja sabem quin gust té. Podem buscar estos díptics i a partir d'aquí descobrir tots aquests menús que ofereixen aquestes jornades gastronòmiques del peix a llotja i l'arrossejat i el dissabte aquesta cita de l'arrossejat. Dami, moltíssimes gràcies per vingut, espero com sempre que sigui un èxit i res, ja te tornarem a fer pujar a la nostra nau. Encantat d'estar aquí amb vosaltres. Gràcies. I nosaltres com sempre hem d'acabar amb música, buscant algun aniversari, alguna data important, doncs avui tenim un aniversari de Mitjaure que complix anys. I de què us sonarà? Doncs no sé si us sonarà. La seva formació era Ultravox, tot i que ha fet alguna cosa en solitari. Però segurament que aquest tema, encara que no el soni, que els encantarà. Nosaltres, així, d'aquesta manera, acomiadem l'Estret de Magallanes d'aquesta setmana. Ja saben que tindrem els millors moments aquest cap de setmana i demà divendres. La navegació continua. Que vagi de gust. Adéu-siau. This darkened life of mine. Some soul.
And